Un dels elements que caracteritzen la Costa Brava i el mar Mediterrani en general és la seva riquesa quan es parla de biodiversitat. Tot i això, són diversos els factors que afecten a la salut d'aquest medi natural. Per parlar una mica sobre aquesta biodiversitat marina, la contaminació marítima o com afecta el canvi climàtic a la vida marina, ens visita la biòloga ambiental i marina Clàudia Oladell. Bon dia. Hola, bon dia. Primer de tot, m'agradaria preguntar-te per què vas escollir estudiar biologia marina? Què et va derivar a seguir aquest camí? Jo crec que sempre, quan arribes a l'edat de la selectivitat i d'escollir què vols fer amb la teva vida, hi ha dos tipus de persona. La que diuen, ostres, no tinc clar què fer ni quina és la meva vocació, vaig a fer una cosa útil que a la llarga m'aporti diners o estabilitat, i la gent que diu, tinc claríssim que m'agrada això, peti qui peti i acabi com acabi. I aquest era el meu cas. Al ser de Sant Feliu, doncs, i de família de mar, sempre he estat enamorada del mar, sempre m'han encantat els animals, tinc una sensibilitat especial que crec que a casa sí que comparteixo, però potser sóc la més extremista de totes, no sé d'on m'ha sortit, i ho tenia claríssim des de bon principi. Sí. I va ser fàcil seguir aquest camí perquè primer vas fer aquesta carrera i llavors vas decidir especialitzar-te en el que són els mamífers. Esclar, quan decideixes apassionar-te per aquest tipus de fauna marina? Els mamífers marins sempre m'havien atret més perquè els trobo uns animals supercomplexes. De fet, com nosaltres, al final som mamífers, tenen sentiments, tenen consciència d'ells mateixos, i això ja ho podia veure des de petita. El que passa és que, com tot, has de començar per una cosa més genèrica i després anar-te especialitzant. Vaig triar biologia ambiental i vaig començar a veure que els primers anys doncs, es focalitzaven molt en botànica, en plantetes, animalets terrestres, i pensava, ostres, és que això no és el meu, això és el meu. I vaig acabar demanant una beca per acabar els últims anys i les assignatures optatives a Canàries, a les Illes Canàries, i especialitzar-me allà doncs, més en la part marina. Va ser difícil, la veritat, perquè ja la carrera ja la vaig fer a Barcelona, lluny de casa, van ser 3 anys, i llavors el quart, fer el salt i marxar encara més lluny, va costar, però va valer la pena. Exacte, també suposo que Canàries és un dels llocs més rics quan parlem de biodiversitat marina i també d'espècies que potser aquí al Mediterrani no hi podem trobar. Sí, a part de que tenen espècies diferents, ho tenen bastant millor que el Mediterrani encara. Gràcies a Déu. Tot i que també ja està arribant una mica la globalització, quan hi vaig anar per mi era el paradís, entre que tenen molt bona temperatura tot l'any, podia fer submarinisme cada cap de setmana. Els preus, vulguis que no, doncs són bastant més baixos. Per fer una immersió, un estudiant s'ho podia permetre en aquella època, i pensava, ostres, això per mi és el paradís. I hi havia grups d'estudi específics de mamífers marins. Llavors allà va ser el millor any de la meva carrera, però amb diferència. Vaig gaudir moltíssim, però les notes van baixar en picat. L'important és gaudir, no? Exacte. Estava tot el dia al mar. Tot el dia. I, esclar, ara estem parlant de que han passat uns anys d'això i la salut del mar no és la mateixa que quan vas estudiar. Clar, no ho sé, com ha evolucionat durant aquests últims anys. La pandèmia va suposar una aturada per regenerar una mica el que seria el mar Mediterrani, la nostra costa sobretot, o no va servir gaire per res? Bueno, jo crec que aquí hi ha dos temporalitats. Hi ha a llarg termini, que quan sents els avis o els pescadors que diuen que abans pescaven moltíssim més, crec que tenien un mar espectacular, i si encara tirem més enrere, doncs no ho sé, els bascos van començar a caçar balenes allà davant del mar Cantàbric i ara no en tenen. Vull dir, crec que abans el mar era una sopa plena de biodiversitat i animals. Òbviament l'ésser humà, a la que va poder expandir-se i moure's, va començar a destrossar-ho tot. I amb la pesca tot va empitjorar bastant, la veritat. I la comercialització i globalització també, tots els creuers i tot plegat. Clar, a curt termini, si mires doncs, aquest lapse de temps que ha sigut la pandèmia, jo crec que la gent va parar, no es va pescar tant, els animals no es van estressar tant perquè al final també noten tot el trànsit marítim que hi ha, s'aparten de totes aquestes zones, són molt intel·ligents aquests animals. Llavors la gent els veia molt més a prop, els veia molt més sovint, també vam estar molt més encarats a la natura. Aquell temps era com, ostres, estic tancat a casa tot el dia,
L'únic que volíem era anar a bosc o anar al mar o estar en contacte amb la natura, tothom. Llavors enfocàvem molt més a la natura. I jo crec que va ser una barreja de tot plegat. No crec que s'hagi solucionat per res, O sigui, crec que seguim i vam tornar després de la pandèmia amb més força a explotar tots els recursos. I com creus que hauria d'evolucionar aquest equilibri entre, per exemple, el turisme o la pesca i el respecte cap a aquesta biodiversitat marina? Aquí hi ha un problema que es diu capitalisme. Llavors, fins que els polítics no comencin a prendre accions reals, perquè fins ara tot el que diuen són promeses del 2030 volem protegir el 30% dels oceans. Però és que abans ja n'hi havia una que el 2020 s'havien de protegir el 15% a Espanya, i no acaba passant mai, perquè al final, al moment que els hi toca prendre de la decisió, doncs realment aquests polítics depenen d'empresaris, de grans multinacionals, de persones que estan per sota que diuen que realment estan per sobre i els diuen no, això no ho fas perquè a mi m'interessa aquest producte o aquest altre o aquest altre. Al final crec que per molt que nosaltres intentem són decisions valentes que han de començar a prendre els polítics, que són els que estan a dalt de tot de l'escala. Llavors, ells tenen un efecte en l'administració en els científics i la gent de peu, llavors es poden començar a prendre mesures de conservació. Però el que està passant fins ara és al revés. Científics, gent de peu, demanen i demanen i demanen, fan estudis, ho presenten, els tècnics de l'administració ho presenten als polítics, els polítics sí, però a l'hora de la veritat no ho fan. Llavors crec que el canvi ha de començar per aquí. Perquè ser científic a Espanya s'ha escoltat molt. El tòpic és que molta gent marxa fora per estudiar, per treballar i per intentar mirar altres alternatives científiques. Clar, no sé si és el cas, ho veus així o creus que és un tòpic? No és un tòpic per res. De fet, jo sempre m'he plantejat tornar aquí a casa i és on estic a gust, és on tinc la família, les amistats, on em sento que estic al lloc on em toca, però mai hi ha hagut el finançament ni els recursos com per posar diners en ciència pura, que no aporti diners i que no aporti... Jo crec que ara a la llarga doncs ja ens estem apretant més el cinturó i diem que cal una mica més de conservació i ciència que no sigui per farmacèutiques, per malalties o per que generi diners. Però sí que és veritat que aquí és impossible tenir les coses fàcils. Podria ara mateix perfectament tenir una feina de qualsevol altra cosa, de research assistant a Anglaterra o a Irlanda o a Escòcia o a Alemanya. N'estic segura, és que de fet ahir ho parlàvem amb un amic meu que ara està a la universitat i el problema no és que ens faltin opcions, és que a casa ens falten opcions. Sí, és molt, molt, molt precari. I estàvem parlant abans de la salut del mar a casa nostra. No sé quines iniciatives haurien d'emprendre, per exemple, des de les posicions polítiques, potser fer parcs protegits, com el que seria que tenim aquí a Torroella, a les Illes Medes, fer zones protegides, o hi hauria altres maneres de millorar aquesta salut del mar? Jo crec que les Medes és un exemple tan gran i clar de que si tu poses els diners, que en principi la inversió és molt gran, però si tu fas aquesta inversió en protegir una zona, és tan rica, o sigui, la diferència és tan brutal entre el que tu pots trobar en una immersió a les Illes Medes de qualsevol altre lloc de la Costa Brava, que dius, ostres, potser sí que val la pena, perquè al final tot això et porta precisament el que ells volen, turisme, generar diners per la resta de la població, la resta de sectors. Crec que o no ho veuen, o no ho volen veure, o no s'atreveixen a començar a gestionar tot això, conservar i fer més reserves marines, de protecció, i no sé per què no es fa. Els polítics no ho veuen, no ho acaben d'entendre. I, per exemple, parlant de turisme, creus que el turisme desbocat, sobretot després de sortir de la pandèmia, potser també afecta en aquesta biodiversitat marina? A llocs com a les Illes Medes jo crec que no, perquè està molt ben gestionat i regulat, però sí que és veritat que ara hi ha moltes més embarcacions al mar, o sigui, és
un desastre. Quan surts al mar hi ha moltíssims accidents, és que tot va augmentant perquè no hi ha cap mena de fiscalització. Allà no hi ha ningú que et controli, tu pots sortir L'altre dia a sense... Sos Costa Brava va sortir una notícia en què es queixaven d'aquesta mala convivència que hi ha en el mar amb gent, per exemple, que es banya, gent que va en barca, gent que va en moto d'aigua o gent que fa submarinisme o altres activitats aquàtiques. Sí que existeixen les figures d'agents rurals, de guàrdies civils, de Mossos d'Esquadra, però clar, és com impossible poder regular i fiscalitzar tota la costa tan poques figures de protecció, perquè al final hi ha molt poca gent que pugui fer-ho. Llavors, crec que s'ha d'invertir molt més en la protecció, perquè el turisme va creixent i creixent i creixent. Cada vegada està venint més gent de més a prop, perquè suposo que tampoc volen marxar tan lluny. La Costa Brava la veig com cada vegada més explotada. Els estius són brutals. No sé, en el mar ho trobo una bestiesa. I en el tema de mamífers marins jo crec que ho noten moltíssim, el tema del soroll. Els hi molesta molt, però al final és la seva manera de comunicar-se, de caçar i menjar, d'orientar-se. Llavors, a la que tenen molta massa de vaixells, eviten les zones on abans hi eren. I això és un problema. Suposo que ara, amb la baixada del turisme, aquests mamífers tornaran potser una mica en aquestes zones que ara mateix tenim conquerides una mica als humans. Volia preguntar-te quin tipus de mamífers podem veure a la nostra costa, perquè estem parlant molt de biodiversitat marina, però potser, a part dels dofins, entenc que hi ha altres espècies que visiten la Costa Brava. Moltíssimes. O sigui, ja no només que visiten, sinó que probablement són residents entre cometes, perquè són animals que migren molt i que cada dia te'l pots trobar aquí i després pot estar al delta de l'Ebre. Vull dir, però tenim moltíssimes espècies i la gent no ho sap, això encara. Vull dir, tenim tortugues, tenim taurons, tenim peixos lluna, molta biodiversitat de peixos. Estic parlant de fauna gran, vull dir que la gent pugui veure i llavors de dofins doncs, hi ha diverses espècies, balenes també. És que és espectacular. O sigui, tenim, diria que 8 espècies de mamífers marins aquí, que passen per les nostres costes bastant sovint. Llavors, quan ho dius i ensenyes fotografies, et diuen això és aquí davant? És la típica pregunta. Sí, això és aquí davant. Uau, no ho sabia. Sí. La segona balena més gran del món. Doncs passa per aquí cada primavera i cada tardor. Pugen des de l'Atlàntic, donen la volta i tornen a baixar. Però també es creu que hi ha una població que és estable al Mediterrani, que va donant voltes. Llavors, pots trobar-te, estar al mar i veure un buf gegant d'aire i que sigui la balena. O sigui, és espectacular el que tenim i no sabem. I com creus que, per exemple, hi hauria maneres de fer-ho saber a la població, a part de les publicacions, perquè hi ha la pàgina de No a 18 nusos a Instagram que també fa molta divulgació quan es tracta d'aquest tipus d'animals, però com podríem fer perquè això arribés a la gent sempre des del respecte i mirar per aquesta biodiversitat marina? Clar, jo crec que això és una arma de doble tall, no? Hi ha diverses associacions al llarg de tota la costa i organitzacions, empreses, universitats que fan estudis, No som només nosaltres dels de NOA, sinó que també hi ha Cetasi al Garraf, Submont també fa estudis al Cap de Creus, també ara n'ha fet més cap a mar endins. A les Balears també hi ha una associació que és Turciops. Tota aquesta gent ja fan o fem la nostra feina de divulgació, però al final també ens fa por, perquè cada estiu veiem casos en què es troben un rorqual, no? La segona balena més gran del món. Un barco, criden a l'altre, se li posen per davant, el molesten. Clar, s'ha de fer divulgació, com dius tu, però jo crec que ni en excés o sempre, sobretot, puntualitzant que s'ha de fer amb respecte i seguint una legislació que ara és vigent. Vull dir, tu no pots acostar-te a uns animals sense la teva autorització a més de 60 metres. Això no ho compleix ningú, pràcticament, no? Quan se'ls troben, bueno, no passa res, en aquell moment no es van enfadar ni no va passar res. Vale, però clar, ets tu, després l'altre, no? I s'hi porten cries o s'acaben desapareixent, marxant, acaben evitant les zones on veuen que hi ha més perill. O si no faran com a l'Estret de Gibraltar, que hi ha un grup d'orques que està actuant
per la seva compte destrossant els motors dels barcos, però això és un cas molt aïllat, entenc. Sí, la revolució de les orques. M'està encantant aquest tema i de fet encara estic al·lucinant amb tota la història. Va començar amb un grup de 3 orques, és una subpoblació ibèrica, que són poquíssimes, em sembla que són 30 i pico en total. I una d'aquest grup petit, que l'anomenaven Gladys en el grup, Sí. perquè van molt en grup, no és una orca sola, és tot el grup, diguéssim, el clan. Una d'elles presentava marques d'haver col·lisionat amb una embarcació. Llavors, hi ha la teoria, però clar, com pots saber que si una orca està fent això per venjança o per realment jugar o per... O per intentar defensar la seva zona. Clar, com ho estudies, això? Com ho pots saber? El tema és que van començar aquestes, sempre eren les mateixes, els hi fan fotos a les aletes, a les marques, llavors saben que aquella és del grup de les Gladys, no? Però és que s'està ampliant a tota la subpoblació d'orques ibèriques, o sigui, s'estan transmetent un coneixement de, tots els velers, perquè a més trien només els velers, ni llanxes, ni catamarans, ni rem a motor, van en els velers i només trenquen les quilles dels velers. O sigui, ho trobo espectacular. Com aquests animals es poden transmetre aquest coneixement en tan poc temps i decidir que destrossen només els velers. O sigui, a mi em té com, ostres, al·lucinant. I de fet segueixo un grup que es diu Orques Ibèriques, que cada dia o cada setmana posen un mapa on recomanen que la gent miri si han de passar en algun moment per aquella zona de tot el sud d'Andalusia, Portugal i l'Estret, amb semàfors, no? Doncs verd perquè aquí no s'han vist orques aquesta setmana. Taronja aquí, a l'Algarve vermell, no passeu per aquí. I fa un any, de fet, es va tancar una zona per velers, no s'hi podia accedir. Per aquesta raó, no? Ho trobo, o sigui, la revolució de les orques, que són, per cert, els animals més complexes que hi ha en el mar. O sigui, estan a dalt de tota la cadena tròfica i per mi són espectaculars. Potser aquesta és la prova de la seva complexitat i de que potser hi ha coses que no podrem arribar a entendre mai. Sí, jo crec que és quasi impossible saber el per què. O sigui, per què estan fent això? Clar, la teoria de la venjança a mi em resulta... O sigui, un animal té el sentiment de venjança. O sigui, de dir, m'han fet això, ara destrossaré tot el que em pot provocar el mateix. No? És com, uau! Ens pensem que som el centre del món, però potser no? Aneu en compte que hi ha molts animals que són molt complexes i tenen una manera de funcionar brutal. També m'agradaria parlar una mica del canvi climàtic, perquè ara crec que no és un mamífer, si no vaig errada, però una tortuga careta va nidificar aquí a la platja de Begur, a una de les cales. Clar, com influeix la pujada de temperatura, ja ho hem vist amb aquesta tortuga careta, però en la resta d'animals quan es parla del mar Mediterrani? Doncs un bon exemple són les tortugues, de fet, perquè són un animal molt carismàtic, no? Que la gent els hi fa molt cas i els hi fa molta il·lusió veure que venen aquí a pondre ous. Al final, probablement ho fan perquè algunes també s'han alliberat des d'aquí, llavors les tortugues tenen aquesta mena d'orientació en la que sempre tornen a la platja on van néixer, però també es creu que pot ser per l'augment de temperatures. Llavors, si a elles els interessa certa temperatura perquè els ous puguin seguir endavant i puguin eclosionar, aquella temperatura que no ha de sobrepassar tants graus, cada vegada la troben més cap al nord, perquè ara cada vegada fa més calor i més calor a llocs on abans, jo què sé, estaven a 30 graus, doncs ara potser estan a 40. No els interessa això per l'efectivitat dels ous, no? De que neixin tots. Llavors cada vegada potser van més al nord. També els hi passa que amb certa temperatura neixen o tot femelles o tot mascles. Llavors estan en un punt en què estan començant a néixer, em sembla que són més femelles, moltes més femelles que mascles. Tot això és un problema, però és que és a impacte mínim això. Si mires esponges, gorgònies, amb tota la temperatura que ara està augmentant al mar, venen booms d'algues que es posen a sobre de les esponges, de les gorgònies, ho maten, ho arrasen tot.
és que és general. Jo crec que començarà a col·lapsar tot a poc, potser s'introduiran espècies de temperatures més càlides aquí, tot anirà canviant. No sabem ben bé com, si serà un col·lapse i ens quedarem sense res, o hi haurà aquesta invasió d'espècies que abans potser estaven en aigües més càlides, ara vindran més cap aquí, i les d'aigües més fredes doncs, o s'hauran d'adaptar o morir. Perquè, esclar, aquest canvi climàtic en els mamífers, quin impacte té? Té canvis en el seu comportament, en la manera de viure, potser marxen d'aquest mar? Jo, en el canvi climàtic, en quant a augment de temperatura, destacaria sobretot els mamífers marins que estan acostumats a viure al gel, a l'Àrtic i a l'Antàrtida, que cada vegada tenen menys gel. Llavors, per exemple, l'altre dia vaig llegir una notícia de no sé quants pingüins, cries de pingüí que van morir perquè no tenien gel on posar-se. Llavors, clar, totes aquestes espècies que són dependents de gel s'extingiran seguríssim, tot i que ara, en quant a eres, hauríem d'estar anant cap a una era glaciar. Ja s'està veient claríssimament que per culpa de l'impacte humà estem anant al revés, no? Augmentant les temperatures cada vegada més. Com a canvi climàtic et diria que l'impacte humà està tenint molta importància en quant a ingestió de plàstics, abandonen hàbitats perquè s'hi troben amenaçats per molt de tràfic marítim, per molt de soroll, cada vegada tenen menys disponibilitat de menjar, els és més difícil fer migracions per això, problemes per col·lisions amb vaixells, pesca accidental. Bueno, el mar jo crec que és una trampa i sobreviuen els que poden, pobres. I ja com a una persona, com una ciutadana de peu de carrer, quins canvis podem fer que siguin significatius per intentar que tota aquesta fauna i tota aquesta biodiversitat tingui una manera més amable de viure quan es parla del mar? Jo, mira, molts dies em desperto i penso, Clàudia, és que no hi ha res a fer, saps? Vull dir, és que l'ésser humà és tan absurd i es mira tant al malic i mira tan poc cap enfora que no hi ha res a fer. Però després sempre acabo fent petites accions, no? Jo crec que l'esperança no l'acabo de perdre perquè si no tindria cap sentit tot el que faig. I al final m'he decidit per fer coses petites cada dia i ho faig sobretot a través de la divulgació. Ara ho faig amb xarxes socials, però ho he fet a casa, o sigui, els he fotut la turra 1000 vegades a tothom que em coneix, no sé, l'altre dia vaig anar al cine amb la meva palleta, saps? I anava amb un amic que em va dir, en sèrio? I per què no, saps? Quin problema hi ha amb això? Són petites accions que tinc l'esperança que a poc sigui com una onada, no? Que comença amb poca gent i es va ampliant, no? Com un efecte onada. I no només amb el tema dels mamífers marins i el mar, sinó amb la manera que tenim de viure. Al final hem d'aprendre a reduir el consum de tot. O sigui, no ens cal la roba que ha sortit nova d'aquesta temporada de no sé què. Potser no et cal fer 4 viatges l'any, potser amb 2 ja en tens prou. Potser no et cal, no sé, consumir tot amb bosses de plàstic. Potser pots anar i comprar-ho a granel i després tallar-t'ho o fer-t'ho tu, no? I al final és el dia a dia i crec que globalment, si tots ens poséssim d'acord, és quan realment hi hauria un impacte gran, no? Al final ni polítics ni empresaris, som la ciutadania que tenim el poder. El que no ho sabem, estem adormits en el conformisme, estem molt bé a casa, amb el sofà, la tele i el Netflix, no? I vivim adormits. Canviant de tema completament, perquè ara m'agradaria preguntar-te, fa uns anys va sortir en un dels anuncis d'Estrella d'Am, clar, no ho sé, com arribes a estudiar el mar a sortir a un anunci d'aquesta marca tan coneguda catalana? Doncs just en aquella època estava treballant de tècnica de medi ambient a l'Ajuntament de Sant Feliu i venia d'una època, des del 2009 que vaig començar la carrera, d'estar lluny de casa, no? Des dels 18 anys fins als 27 o així. Clar, ja havia acabat el màster, he estat en 1000 llocs vivint en beques o treballant-hi, i necessitava tornar a casa per tenir una mica d'estabilitat, de dir, necessito un bon sou,
estar en un lloc fixe durant un temps i enyoro molt les aventures que tenia els altres anys, no? Anteriors, tot i que després enyoro l'estabilitat. És com aquest dilema de què faig? I estava treballant allà i una amiga meva que treballa de productora em va dir, ostres, mira aquesta oferta que és per tu. Llavors era un anunci de Facebook on posava que buscaven una noia que hagués fet submarinisme, que tingués experiència amb tortugues, que parlés català, entre 20 i no sé quants i 30 no sé quants anys, per fer, com ho deien, doncs un voluntariat amb tortugues a Grècia, pagat, una setmana. I vaig dir, home, i tant, tinc vacances per demanar, vinga, allà que vaig. Llavors vaig enviar el meu currículum per mail, no res, sense saber que era per l'anunci d'Estrella d'Am. Això al maig, era bastant tard, vull dir, van anar bastant tard el 2019 a gravar-ho. I res, molt ràpidament em vam contactar, van dir que estava preseleccionada, que els enviés un vídeo meu a qualsevol lloc, així fet a casa, explicant doncs, la meva carrera, tot el meu background, no? I ho vaig fer a la terrassa, allò un dia tonto dient, va, vinga, amb el meu gos passant per darrere. Molt d'estar per casa, o sigui, jo explicant allà, pensant que seria un voluntariat i res, llavors em van dir que era per l'anunci d'Estrella d'Am, que m'agafaven i que l'endemà marxava a Grècia. Ostres. Vaig al·lucinar, o sigui, amb tot el muntatge que hi havia allà, aquella gent ja estaven tots a Grècia, buscant les localitzacions, muntant tota la història, i realment el bo va ser que buscaven a gent real, no? Que fóssim biòlegs marins, que realment treballéssim en això, que fóssim apassionats, i vaig estar col·laborant en una organització real a Grècia d'una parella que agafen totes les tortugues que van allà i, bueno, sobretot les marquen i a les que estan ferides, sobretot se les queden i les ajuden, els hi fan radiografies, mira quin problema tenen, ajuden a tornar-les al mar en bon estat. I vaig estar allà i ho van estar gravant i allò va ser una superexperiència, la veritat, perquè em va ajudar molt a fer d'altaveu. Aquella època recordo que va ser un boom i va ser un canvi total dels anuncis típics d'Estrella d'Am, de la platja jiji-jaja, a crear consciència. I recordo molt aquell any que tothom va quedar molt impactat, llavors van ser entrevistes a la tele, a la ràdio, i ho vaig intentar utilitzar al màxim per crear consciència. Jo me'n recordo que va ser quan va sortir el meu jo més heavy, de dir, vinga, va, aquí espavileu tots i el gin tònic sense palleta, I vaig aprofitar el tema de les tortugues per fer això i ho recordo com una experiència espectacular, perquè em vaig acabar portant molt bé amb gent que no sabia ni que existien, no? El foquista és un tio que està allà mirant que tot estigui enfocat. El del micro era un home molt gran grec que estava allà amb el micro. Ens van fer tots amics i vaig pensar, ostres, quina experiència més xula i que no oblidaré mai, la veritat. M'agradaria acabar l'entrevista fent-te la pregunta del milió, que és cap on anem amb el mar Mediterrani? Quin és el futur que ens espera? Sí, no, aquesta és la més complicada. Jo et diré cap on m'agradaria que anéssim. I m'agradaria que anéssim cap a una sostenibilitat i que l'ésser humà se n'adoni, que no pot estar explotant els recursos per tota la vida. M'agradaria que els nanos joves i no tan joves, que la gent creés consciència al seu voltant, que es dediquessin a l'activisme una mica, a fer neteges de platja, a fer divulgació, a enamorar-se una mica de tota la fauna que tenim al nostre mar i fer-ho d'una manera conscient, respectant sempre el mar, intentant no explotar-lo ni sobreexplotar-lo i començant a mirar una mica a llarg termini, que per ara només hem mirat a demà què? Intentar fer les coses de manera més conscient, des de la pesca, al transport marítim, a l'oci, al mar, tot el tipus d'explotació del recurs del mar, fer-ho de manera més sostenible. Doncs moltíssimes gràcies, Clàudia, i deixem això apuntat perquè intentem seguir-ho una mica. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres.